I el proper número que els voldria presentar és un número molt especial, no és un número d'aquells normals i corrents que els mag agafen caixes allò pintades de colors estranys. Perla, vine cap aquí. Què estàs fent ara? Estic escombrant. Sí, no, això ja ho veig, però és que a veure, tingues en compte que han vingut tots aquí a veure'ns, han vingut des de tot Sabadell, des de part de l'estranger, algú de Terrassa hi deu haver-hi també, o sigui que, i això no queda massa estètic ara. Està brut. Sí, ja ho sé que està brut, però no, ara no. No es veu. Ja, no, però, espera't, un moment, tinc una idea, dona'm un moment. Sí, deixa'm un moment, ja t'ho tornaré. A veure, m'has donat una idea? Espera't, sí, deixarem això per aquí. Sembla resistent? Ja ho sé, vine cap aquí, vine. Vine, tu volies ser màgia, oi? Va, sisplau, posa't dins de la caixa i començarem a clavar aquí pals d'escombres, una cosa que no s'ha fet mai. Com que no? Va, doncs, va, vinga, va, que avui és no el primer dia però el segon dia, va, vinga, sí. Què vol dir jo? No, jo no. No, ja no? No, que els mags no es posen mai a dins de la caixa. Ei, què feu? No, un moment, que això no es fa. Ai, que no, és que no hi cabo jo aquí, que no puc. Ai, traieu això d'aquí, que aquí em trobeu encara a sobre amb coses a dins i tot plegat. Ai, però que no puc. No.